fa 18 dies que vaig pujar al Gaixa 2 i no podia trobar un millor lloc per explicar-vos com va anar l'ascensió i ensenyar-vos les imatges que fer-ho des del cor del Parc Nacional d'Aigüestortes. Concretament estem a l'Estany de Mar, al peu del Picimer Nord, un lloc que em transporta a la meva infantesa, a la meva adolescència, quan vaig començar a fer muntanya, sense saber que algun dia pujaria 8 dies com els que he escalat doncs ara fa més de 2 setmanes. Dos quarts de 10. Ens aixequem i cap a dalt. Pásame tu bote grande. Salimos ya. Venga, muy pronto. Temprano. Es que el día es largo. A las 10 empezaremos. Finalment doncs, vam decidir pujar al Gaixa 2 des del camp 3, és a dir, saltar-nos al camp 4, ja que la previsió doncs, no ens donava massa marge per més dies. Això va fer que l'atac fos molt llarg, de 1.000 metres, i això va provocar doncs, que sortíssim de nit molt aviat, cap a les 10 de la nit del dia 30, per intentar fer cim doncs, el 31. Vam fer de nit tota l'ascensió fins al camp 4 i pràcticament tota la llarga travessa que va per sota la piràmide se'ns va fer de dia just al final de l'aresta est, allò on se li dona la volta al Gaixa 2 per pujar per la seva cara est. Allà va començar a fer molt vent i finalment doncs, ens vam haver de refugiar darrere de l'aresta est durant unes hores. En principi podíem estar poc temps, però finalment la cosa doncs, va durar 7 hores. A 300 metres al cim, ha estat duríssim. Molt vent, molta neu, molt dur, eh? I ara què passa ara? Són les 7 del matí, que no tenim temps. Uf! Lo cim. Ahí está. ¿Y la China? Esperant. De aquí puede salir un guión. A veure si Para algo, tío, por lo menos. para el vent. 25. Cap a 2:15 de la tarda o les 2 de la tarda vam decidir finalment, després de 7 hores d'esperar, intentar fer el cim. Teòricament la previsió donava menys vent cap a la tarda vespre, tot i així encara hi havia vent i núvols, però vam decidir arriscar-nos i tirar cap amunt. I de cop i volta, doncs, a mitja pujada es van dissipar els núvols, es va aclarir el temps, i tot i que feia vent a l'aresta, feia prou vent, i finalment doncs, vam poder arribar a les 4 de la tarda al cim del Gaixa 2 després d'una ascensió llarguíssima, sobretot per aquestes 7 hores d'espera. Home, el moment més emocionant, sens dubte, va ser l'arribada a l'aresta. Des d'allà et queden 50 metres fins al cim, és una aresta superafilada, jo pensava que faria un coll, però no, realment són 50 metres d'una aresta molt afilada. Per mi una de les arribades de cim més espectaculars que he escalat mai, i la veritat és que ho recordo molt especial, no? Penseu que feia més d'un any que ningú trepitjava aquell cim, i eren les últimes hores de la tarda, la llum era espectacular, hi havia un mar de núvols preciós. Mira, el quart d'hora que vaig estar sol al cim esperant que arribessin els meus amics, doncs va ser un moment, sens dubte, culminant de l'expedició, un moment molt especial. A les 4 de la tarda ha costat molt, ha sigut molt dur. I, hòstia, el cim potser que més orgullós estic d'haver escalat. Ha sigut molt difícil, molt dur. Ostres, ha sigut una qüestió de perseverància total. Ha estat una de les ascensions que recordo més estima i de la que més orgullós estic d'haver fet, perquè realment ens va costar molt. A més, jo venia de 3 anys sense haver sigut capaç de pujar cap línia dels que havia intentat, per diverses raons, per accidents, per dificultat, i per tant, doncs, d'alguna manera estàvem amb la necessitat de pujar-hi, i aquest cop doncs, també se'ns va tornar a posar molt difícil, però bé, per això estic tan orgullós. Jo crec que li vam donar la volta, vam ser capaços de superar les contingències amb tenacitat, amb espera i amb paciència, i que per tant vam tenir